Ai, Campeto, per nosaltres és un bàsic, un imperdible. Maria Rodríguez, bon dia, ben tornada. Bon dia, Sílvia. Moltes gràcies. Parlarem de riure, riurem, amb sort. Sí? Reivindicarem el joc, també. Tot Sí. això a les portes de vacances, amb tothom comptant els dies i amb unes ganes de vacances que no podem més. Sí, la veritat és que aquest mes d'abril és especial, perquè tenim coincideix la Setmana Santa, després ens ve Sant Jordi i a més és el primer mes així de primavera, amb tot el que comporta la primavera, no? Que és aquest esclat del nou cicle, de l'apertura cap enfora, cap a tornar a estar més actius, més socials, no? Més socials, no? Més disposats a riure. Més disposats a riure, a experimentar, a jugar, a reflexionar, a tot això, no? I per mi també és un mes especial perquè a l'abril, doncs, jo sóc de l'abril, aleshores doncs sempre m'agrada, sempre és un mes que em porta molta alegria, molta felicitat i que estic molt cap a fora també i amb moltes ganes de compartir-ho amb els meus, no? I amb tots vosaltres. És un mes bonic per celebrar-te. És un mes preciós i fantàstic. D'esclat primaveral. Sí. Així és que si us quedeu fins al final, que no us podeu marxar, ens heu d'escoltar, doncs us compartiré també una proposta de joc per la diada de l'abril i a més, doncs bé, ja us avanço que si sou de l'abril, si sou del mes d'abril, us poseu en contacte amb mi, teniu un regalet que ja us ho especificaré, però només per fet de fer l'aniversari doncs, com jo, doncs ho celebrarem plegats. Que estupenda! Sí, que bé, no? Vinga. Jo no sóc de l'abril. Ai, catxis la mar! No sóc de l'abril, ara m'agradaria ara mateix, És un bon mes, trobo. És un bon mes. No sé si et ressona la Setmana Santa, si t'ha inspirat. Doncs mira, m'ha inspirat per preparar el programa d'avui, justament, no? Perquè venia doncs, per proposar-vos una miqueta una reflexió sobre el tema de la religió, no? I direu, ostres, Maria, si tu vens a parlar sempre del riure, què té a veure la religió? Com casa això? Com es casa això, no? No fugiu, espereu que ho expliqui. Espereu-vos i ara doncs, us convido, no? a que fem aquesta reflexió junts també, no? Perquè una de les coses, veureu que ja us dic el per què està relacionat, no? Una de les coses que ens aporta la pràctica del joc i del riure a la nostra vida és afiançar la nostra pròpia autoestima i per tant el nostre propi criteri davant de la vida, de qualsevol cosa, no? De qualsevol tema. És a dir, aquesta seguretat, aquest empoderament que reforcem amb la pràctica del riure, ens ajuda a això, a tenir la nostra pròpia opinió davant de qualsevol tema i també davant de la religió. No, perquè imagineu-vos, ja al món es veu que hi ha més de 4.000 religions al món, no? I n'hi ha les 5 que són les que porten més seguidors, això és com els followers. Hi ha com el top 5, no? El top 5, un munt de seguidors, més de 2.000 milions de seguidors té el cristianisme, no? Per exemple, imagineu-vos quin poder, no? Tenen les religions, no? I estava buscant la definició, no? Una mica també perquè veiem, no? Parles en plural, tota l'estona? De religions. Sí. No només de la nostra, que cadascú suporti el seu carro, Exacte. I una miqueta el que a mi m'agradaria doncs, parlar avui, que és el que jo, doncs, és a dir, la meva manera d'entendre el món sempre ha estat aquesta, no? És fugir de les etiquetes, no? Per això em dedico a la meva feina, que és aquesta, no? De promocionar doncs, els beneficis del riure, no? Per reforçar aquest sentiment de llibertat de l'individu. Escolta, és que la teva manera d'entendre la vida és tan vàlida com la meva, no? Aleshores, a mi sempre que hi ha moltes etiquetes o que hi ha grups molt tancats, no? Jo sempre fujo corrent perquè no em sento còmoda. Des del meu punt de vista, si només veig allò que m'està dient aquest grup tancat, aquest grup concret,
em poso en un nivell superior que una altra persona, un altre grup social, no? I a mi això no m'interessa. I a vegades també en contra, per oposició, d'un altre grup o club. Correcte. I, bueno, a veure, imagineu-vos la quantitat de conflictes que hi ha en el món en nom de la religió. És a dir, les religions s'han mal utilitzat per beneficis ocults, no? Que no són, o sigui, buscar el conflicte humà i fer bestieses com les que s'han arribat a fer en nom d'una religió és una cosa... Una o altra, perquè totes pequen del mateix. Sí. Si anem a mirar a nivell històric, doncs ens en faríem creus, no? de quines bestieses, no? que es fan i que imagineu-vos quants seguidors, no? Quants followers tenen aquestes religions. Ho portes a les noves tecnologies. Sí, bueno, per també treure una miqueta de ferro, no? Està bé, sí. Si ens ho prenem molt en sèrio, la veritat és que és per, en fi, no ho sé, ho trobo... Sí, i tampoc és l'espai, no toca aquí. No toca, però sí que toca, a mi em sembla que sí que toca fer aquesta reflexió, no? Que puguem reflexionar sobre les coses, que no ens faci por reflexionar i posar en dubte i plantejar-nos les coses, no? Sembla que no estigui permès, que algú de fora sempre ens hagi de dir com hem de pensar, com hem de vestir, a quina religió hem de seguir, no? Esclar, fins i tot, no ho sé, i cadascú pot tenir la seva religió si és una tria lliure, no? Simplement poso sobre la taula, no? Tot això. Imagineu-vos que hi ha una definició, hi ha una diferenciació entre una definició del terme religió que ens proposa el Gran Diccionari de la Llengua Catalana i la Real Acadèmia Espanyola. Fixeu-vos. Dues llengües properes i dues cultures que conviuen i les definicions són diferents. Ara veureu, hi ha matisos diferents. En la català diu conjunt de creences i conviccions, d'actituds i sentiments i maneres de comportament que vinculen a una persona o un grup humà amb allò que hom reconeix com a sacre, misteriós, transcendent, que sovint identifica amb Déu o el diví. D'acord, fins aquí estaríem d'acord, oi? Y la Real Academia Española dice, conjunto de creencias o dogmas acerca de la divinidad, fins aquí estem d'acord també, de sentimientos de veneración y temor hacia ella. Que rància, aquesta definició. De normas morales para la conducta individual y social y de prácticas rituales, principalmente la oración y el sacrificio para darle culto. Clar, aquestes són dues definicions, Són objectives, les podeu buscar al diccionari. L'espanyola és antiquada, s'ha quedat antiquada, potser tenia sentit als anys 50, però ara no. D'acord. Però si anem a revisar tot això, no? Per què encasillar, no? És a dir, amb una religió concreta, aquest sentiment de voler buscar alguna cosa que va més enllà de nosaltres, no? Que l'ésser humà sempre ha tingut aquesta voluntat que està lligada amb lo espiritual, no? De tenir la certesa que hi ha alguna cosa que transcendeix l'ésser humà que està per sobre de nosaltres, no? I això seria la vida espiritual, aquest sentiment de connexió amb el diví, no? I això no necessàriament ha d'anar lligat amb el temor o amb el, com diu aquí, amb el sacrifici, no? Aquesta cosa del patiment, no? D'haver de patir per estar connectat amb allò diví. I de la por, que trist. I la por, no? Però això és una realitat, no? I la diferència, de dir, escolta... Sí, no sé si estàs veient el documental sobre l'Opus Dei de la Mònica Terribas, i casa molt bé amb aquests conceptes de sacrifici, de por, d'anul·lació del jo. No l'he vist, però doncs el mirarem. Veieu, no? Com això, fixa't, anul·lació del jo, m'encanta això, no? I en aquest sentit, Osho, que era un gurú indi, no? Doncs ell deia, la risa tiene un valor espiritual muy grande, no? Ell promovia el fet de que la religió, no?
és a dir, hi ha una frase que ell diu també, mi propósito básico es que la religiosidad esté en la vida, Per tant, en la vida, en la calle, y destruir todos los antagonismos creados por las religiones entre la religiosidad i el mundo. Veieu? És a dir, ell promovia això, és a dir, que el gaudir de la vida, el gaudir de ser un mateix, no? Tu ara deies l'anul·lació del jo, doncs no, seria just al contrari. Just quan jo em connecto amb qui sóc jo, que són conceptes que recuperem amb la pràctica del riure i del joc, aquest empoderament del que parlàvem a l'inici, no? Jo quan connecto amb aquesta autenticitat de ser qui soc, d'acceptació, immediatament ja estic reconeixent la teva autenticitat, la teva divinitat també en tu, no? No hi ha diferència. I per això, doncs, el riure, el gaudir de la vida, aquesta connexió entre el cos, l'emoció i el diví, no? Aquesta mirada més holística, no? Més integral de la vida en general, no? De nosaltres mateixos i del nostre entorn i això, i de la vida, doncs això fa que ens connectem amb aquesta part més espiritual, no? No ho sé, què us sembla, no? Perquè si estem en aquest món... No té res a veure amb les definicions que ens feies fa uns instants. D'acord? Bueno, reflexionem-hi, no? És a dir, el fet de poder jo gaudir de la vida, poder estar connectada al meu cos, que vol dir cuidar-me també, no? Sense fer cap mena de sacrifici, no? És un acte d'amor cap a mi, no? Que em cuido, perquè el cos a veure, ens està sostenint en aquest pla terrenal, no? No sabem què hi ha, si és que creieu en una altra vida, no ho sabem, no? El que sí que sabem és que estem en aquest món ara i avui. I per tant, com millor estem en aquest món, doncs escolta, també millor estarem, si és que existeix, en un altre plano, no? D'existència, perquè també ens haurem entrenat, a cuidar-nos, a gaudir, a viure en aquest estat de respecte cap a l'altre, no? I cap a la societat, cap al planeta. I fixeu-vos, no? I com es fa això? Si és que és molt fàcil. Venim, però, Maria, d'una tradició judeocristiana que no posa el jo davant. D'acord. Tot el contrari. Exacte, tot el contrari. I tot i que no combreguis avui en dia, sí que hi ha aquest pòsit que està en el nostre ADN, que te l'han transmès. Correcte. I per això és super important, no?, que puguem tenir aquests moments de reflexió i dir, d'acord, tot allò que ens ha marcat, no?, ens ha marcat durant tantíssims anys, és vàlid? No? És vàlid a dia d'avui? Aquesta definició, tu ho deies al principi, no? Està desfasada, està antiquada, no? Doncs si està antiquat, actualitzem, no? Aquesta definició, aquesta mirada de la vida, aquesta mirada... I què proposes? Posar el jo davant? Celebrar-nos? Celebrar-nos, celebrar la vida. Jo proposo fugir de les etiquetes. Fugir de qualsevol gurú, valgui, no? Això, que ens vulgui vendre un dogma, una doctrina, digue-li com tu vulguis, no? Una manera d'entendre la vida. D'acord? Jo tinc la meva manera d'entendre la vida, tu tens la teva, no? I això és el bonic, no? Que cadascú tinguem la nostra, no? La nostra pròpia. I és veritat que nosaltres venim, no?, en tota aquesta càrrega dels ancestres, de la nostra infantesa, tot això, però és que això no ens invalida a poder actualitzar, no? Tot això que tenim, d'acord, això ho tenim, però també puc incorporar, no? És igual, tinguis l'edat que tinguis, mentre estiguis en aquest planeta, tens l'oportunitat d'actualitzar-te, d'incorporar, de modificar, d'observar, no? Si allò que t'han ensenyat, si allò que has cregut fins ara, t'és vàlid o no t'és vàlid. Si té sentit fer sacrificis, per exemple, no? Si té sentit per tu entendre que el cos no es mereix aquesta cura, no? Per ser
per ser una persona doncs, espiritual, per entendre'ns, no? Per què per ser espiritual, no ho sé, doncs he de fer un sacrifici doncs, de menjar o del que sigui? Té sentit? No? I si és que té sentit per tu, que sigui perquè realment tu dius, mira, doncs faig un ayuno, no? I perquè em senta bé a nivell cos, a nivell físic, però no perquè seràs més espiritual, no? Bé, tot això una miqueta, no? I això que dèiem, no? Quan Osho també deia, no? Diu, las religiones han enseñado a la gente a estar seria, no? I ell parla de la il·luminació, que la il·luminació moltes vegades ens ve amb el riure, no? Amb el riure. Sí, mira, me n'hi ha donat ara fa uns instants quan et deia ens celebrem i al dir-ho ja s'expandia la mandíbula, ja somrius, no? Físicament també, oi, si parles de por, d'amor, tanques la boca, serres mandíbula... Ens encongim. Sí. Sí. M'encanta. Moltíssimes gràcies per aquest retorn teu, no? Perquè experimenteu això vosaltres que ens escolteu, no? És que no és cap cosa esotèrica. No, i que estigui escrita ni que hagueu d'estar d'acord o no. És simplement donar l'oportunitat d'experimentar, no? Què ens passa, no? És el que dius tu, des de la por, des del temor, que deia aquesta definició, des del sacrifici, és aquesta energia més del tancament i, per tant, si em tanco només veuré la meva parcel·leta de món, la rajoleta que dic jo, i esclar, allà passaran una sèrie de coses, però fora de la teva rajoleta en passen mil i una, infinites, hi ha infinites possibilitats, no? Que estan allà i estan també al teu abast. I per què no donar-nos l'opció, no? A tenir aquesta mirada més àmplia, no? Fixa't, no? Que quan confiem també en això, què és el pitjor que et pot passar per permetre't obrir la mirada, celebrar... Que ensopeguis i et tornis a aixecar. Això, no? Ja està. Res més, Llavors, proveu, experimenteu, no? Perquè quan som, diu, quan ens permetem fer això, connectem amb el nostre ser, no? I el nostre ser autèntic és això, és com els infants, a vegades quan parlem, no? De connectar amb aquest infant que tenim, és aquesta innocència, amb aquesta confiança en la vida, no? I quan ets així, doncs ets un ser complet. I quan ets complet et sents lliure i ets amor, no? Dit així pot sonar molt, no sé, molt hippie, si vols. Una mica, sí. D'acord, però reflexioneu una mica, perquè realment va més enllà, no? I és així. Fixeu-vos que les persones que venen als tallers de risoteràpia, doncs coses que diuen, no? Em sento realitzada, empoderada, segura, amorosa, juganera, buida també per tornar-te a omplir, no? Tot això. I em sembla que ens queda poca estona de programa. Sí, bona reflexió a les portes de Setmana Santa i pensarem, i donarem 2 voltes, però ens has promès un joc. Sí, us volia proposar un joc, ara que ve també a Sant Jordi, perquè pugueu celebrar, com deies tu, Sílvia, doncs 2 conceptes que són la literatura i l'amor. Escolta, que estem així. Aleshores us proposo que agafeu amb la vostra parella, si no tens parella, no passa res, amb una amistat o amb un familiar, i agafeu doncs un paper bonic, si vols. Això cadascú ja ho deixo al criteri de cadascú i la seva creativitat, doncs que amb la parella o amb la persona que tinguis al costat agafes un paper i escriguis, no? I facis una carta a mà, i que comencis estimat o estimada, per exemple, estimada Sílvia, no? M'agrada de tu. I llavors, que puguis escriure, doncs m'agrada de tu que em mires quan m'escoltes, m'agrada de tu que em fas somriure, és igual, el que t'agradi d'aquella persona. I també que acabis amb alguna cosa que et molesta. I em molesta de tu que sempre t'acabis l'últim iogurt de la nevera, no sé, alguna cosa. Només una. Bueno, les que vulguis. Però hem de primar les positives? Sí, aquesta és la intenció, no? Sí, primem això, I també acaba dient, i per tot això t'estimo, tant per les coses bones com per les dolentes, aquí cadascú que exercici tan bonic. Amb la creativitat, no? Sí. Després, doncs, us intercanvieu aquests papers, us els llegiu i a partir d'aquí
us celebreu com vulgueu, gaudint d'un superet, d'una copeta de vi, d'una passejada, del que us vingui de gust. Així és que, què et sembla? M'agrada molt la idea, el joc, i tant, i tant. Ens celebrarem. Ens celebrarem, integrem aquesta actitud lúdica a la nostra vida en un dia doncs, especial. Que gaudeixis d'aquest abril tan especial per tu. Moltes gràcies. Gràcies, Maria Rodríguez. Adéu-siau. Adéu-siau.